Una secció que avui la Carme ens ve acompanyada. Carme, bon dia. Bon dia, Albert. Van tenir aquí a Sant Jordi, ja no fa un mes aquesta vegada. Tot vam tenir abans, sempre ens agrada tenir-te amb nosaltres. Avui vens amb un llibre, vens amb una protagonista, que presenta'ns una mica abans de saludar-la. Doncs sí, avui vinc amb un llibre i estem aquí amb la seva escriptora, amb la seva autora, la Marta Albadalejo Mur. Bon dia, Marta. Bon dia, Moltes Carme. gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. A vosaltres. La Marta és mestra, és filòloga, analista de la conversa, psicoterapeuta i coach. Ella està especialitzada en comunicació interpersonal i oratòria. Has fet docència durant molts anys, oi, Marta? Sí. I des del 2002, sobretot, et dediques a l'assessorament i a l'entrenament emocional. També has escrit llibres i, concretament, el teu darrer llibre, diguéssim, en l'àmbit professional, és la formació emocional del professorado, que va publicar Octaedro el 2018. Sí. És una obra col·lectiva, la vam fer amb en Pere Darder de coordinador i uns quants companys i amics. I aquest, a més, és un tema que professionalment tu te dediques des de fa molts anys. Però avui tenim a les nostres mans, tenim aquí un llibre, el teu últim llibre, que va sortir fa un mes, aproximadament, oi? Que es diu Cartes a la mare. Potser aquest és el teu llibre més personal i és una mica diferent dels altres que has escrit. Sí, i tant. Cartes a la mare. Marta, què porta aquest llibre? On ens porta? Bé, no vull fer spoiler. S'ha de llegir fins al final. No han vingut això, aquí, avui? No. Mira, es diu Cartes a la mare perquè fictíciament són unes cartes que el meu fill m'escriu des del més enllà. El meu fill va morir l'any 98 i jo doncs fa més de 20 anys que visc amb aquesta situació i el llibre també vol ser un homenatge al meu fill. I la ficció és que jo m'he inventat aquestes cartes en què ell em parla des d'allà on és, que no sé exactament, no em dona gaire informació sobre on és. Jo me l'he imaginat quan vaig escriure el llibre, doncs ell hauria tingut 35 o 36 anys, però clar, la informació que jo tinc de com ell parlava, les coses que ell coneixia, els temes que teníem, eren els temes que tenia amb un noi que estava a punt de fer 18 anys quan va morir, no? I aquesta és la ficció. No hi ha les meves respostes, només hi ha les cartes d'ell, i doncs hi he escrit un epíleg i un pròleg perquè el lector pugui entendre una mica la nostra conversa, perquè és una conversa molt íntima. Efectivament, i jo comentava abans amb tu, Marta, són unes cartes que l'Arnau t'escriu a tu, però jo he trobat, jo he de dir que és un llibre que m'ha commogut moltíssim, però sobretot perquè, per moltes raons i per raons personals també, però és un llibre lluminós, és un llibre valent, molt valent, i és un llibre que, tot i que hi ha preguntes que no tenen resposta, tu en el llibre trobo, a través de les cartes, d'aquesta conversa que hi ha, que travessa d'alguna manera totes les cartes, hi ha respostes, des del meu punt de vista, no només aquelles que contenten la ment, que són normalment les que responen als perquès, sinó les que van molt més enllà, no? Les que poden anar molt més enllà, perquè probablement s'enfronten als misteris de la vida, als misteris profuns de la vida, no? Sí, clar. Sí. En aquest sentit, per tu què ha suposat escriure Cartes a la mare? Mira, ha suposat un procés, una culminació d'un procés de reflexió molt llarg que comença en el moment de la mort del meu fill, no? No vol dir que jo abans no havia reflexionat a la vida, però
quan hi ha una mort, i una mort tan propera, i en aquest cas va ser una mort, doncs, dramàtica, especialment, no? Sempre això ens confronta amb la vida, i amb el sentit de la vida, no? I amb el misteri de la vida. I doncs no vol dir que després d'acabar d'escriure el llibre jo no he continuat reflexionant, però vaig voler com posar sobre paper i com donar-li un marc a aquestes reflexions sobre aquest tema, no? De la vida i de la mort. O sigui, la mort ens fa reflexionar sobre la vida, no? I en el llibre també hi surten altres temes que això jo tinc ganes que la gent que ens escolta el llegeixi, el llibre, vull dir que no els vull desgranar, però, clar, ja es parla de relacions familiars, es parla del suïcidi, perquè la mort del meu fill va ser un suïcidi, que és un tema molt tabú a la nostra societat. Es parla de com s'afronten les emocions, surten emocions molt diverses, no surten només les emocions ben vistes, perquè hi ha emocions que són molt ben vistes socialment, no? Però la ràbia, la culpa, tot això són emocions molt mal vistes, que tenen molt mala premsa, també hi surten, no? Sí. Bueno, i doncs cada persona quan el llegeixi ha de trobar-hi el que li suggereix per ella. Moltes persones que l'han llegit m'han dit coses diferents, no? Cada persona hi trobarà el seu. Tu penses, Marta, que d'alguna manera aquest llibre, aquestes cartes a la mare, aquesta conversa profunda amb el teu fill, perquè a vegades parlem en els processos de dol i parlem de tanques processos. Jo penso, d'alguna manera, tu creus que per tu és acabar un procés? És concretar una fase d'un procés, però jo penso que el procés no acaba mai. Jo ho he anat experimentant amb la meva pràctica, no? Perquè això, un suïcidi d'algú tan proper, que l'has vist el dia abans i no t'ho hagués fet pensar res, no? I com una mare s'estima un fill, doncs no cal que ho expliqui, perquè tu també ets mare i molta gent que ens escolta seran mares, i els pares també doncs, tenen un vincle molt fort amb els fills, evidentment, no estic jutjant res, no? Però un fet així, quan passa, tens un nivell de reflexió i fas la teva interpretació, no? I al cap d'un mes la interpretació és una altra, i al cap d'un any la interpretació és una altra. I clar, la ment humana és una ment interpretadora, no? Som animals interpretadors. I aleshores la interpretació sempre es fa en funció de les dades que tenim, del que sabem. En la mesura que tu saps una cosa nova, aquella interpretació que havies fet ja no val. Has de fer una interpretació més àmplia que inclogui aquella cosa nova que has descobert. Això passa en tots els processos de la vida, no? I clar, la mort d'una persona, una persona s'ha mort fa 70 anys, els seus descendents poden trobar una informació que no se sabia, que doni llum a tota la interpretació de la vida d'aquella persona. I pot fer molts anys que aquella persona és morta, no? No s'acaba, no? I en aquest sentit, Marta, tenim aquí 18 cartes que durant un any l'Arnau et va enviant. L'Arnau diu coses precioses i també t'indica o et suggereix coses que, com per exemple aquesta, a la carta del 25 d'agost del 2016, ell diu: ja t'ho vaig dir, que no et preguntessis el per què. I com tu dius, un va preguntant-se i va amplificant si un té la sort de no quedar-se parat o una mica congelat, no? I pot seguir com indagant. Tu ets una, em sembla, i percebo que tu ets una gran indagadora, però que has indagat no només per contentar la ment, sinó per profunditzar en respostes, com dèiem abans, que possiblement hi ha preguntes que no les tenen. Però
una miqueta més endavant, precisament, i a mi em sembla molt impressionant moltes de les coses que diu l'Arnau, però una de les que diu és aquesta, diu, ja sé què busques en aquestes cartes. No en tens prou amb el que t'explico jo des d'on soc. Tu vols saber-ne més sobre la lluita interna del bé contra el mal, de les forces de la salut contra les de la malaltia, de la lluita de la vida contra la mort, quan lluiten dins d'una mateixa persona, i del misteri i del resultat final. On és la victòria? Dins de cadascú hi ha un combat, i encara no s'ha acceptat que dins meu va guanyar el mal, la malaltia, la mort. Ja ho has vist. Jo no t'ho podia explicar millor. Hi ha forces molt poderoses contra les quals no es pot lluitar. Jo ja ho sabia, en el meu cas. Per això us vaig demanar que no us preguntéssiu el perquè de la meva claudicació. És una pregunta que des del món on vius no té resposta. Digues, Marta, perdona. No, si anaves a preguntar alguna cosa. És que la veritat és que tenim moltes preguntes, però és un llibre molt especial el que tenim avui aquí per parlar amb la Marta. A mi ja m'ho vas dir, que era un llibre molt especial, quan em vas dir que vindria... Ara que us estic escoltant, dic i tant, i tant. Escolta, una pregunta. Una de les reflexions que fas també al voltant del llibre és si és a quin gènere exactament pertany. Jo no ho sé. L'hem inclòs assaig, l'han inclòs assaig, oi? L'editorial l'han inclòs assaig, però no sé els motius. Poden ser motius que és una editorial que té molt més bona distribució per llibre tècnic que no pas per llibre literari, no? I doncs podria ser per això. No sé si és un assaig, jo no ho sé. Jo pensava que estava fent un llibre d'autoficció, de literatura autobiogràfica, que és el gènere literari que a mi més m'agrada. Ara ha sortit el que ha sortit. A més, jo penso que, li deia també abans a la Marta, a vegades hi ha també el llibre testimonial. Jo crec que la Marta d'en Pau no pretén ser un llibre de testimoni que expliqui una experiència d'un procés, sinó que és una cosa diferent. A més, jo penso que literàriament, no sé, jo penso que tu has escrit bastants, tot i que has escrit més, Marta, potser en el camp més professional, no? Sí, més divulgació o d'assaig, sí. Però jo crec que és un llibre que literàriament té molt valor i jo penso que és d'aquests llibres meravellosos que és inclassificable. És molt ampli, per tant, és millor no classificar, tot i que tendim a classificar, però bueno, i que en tot cas cada un decideixi, no? Sí, cadascú que el llegeixi que vegi quin gènere i quin tema, no? Perquè l'editorial també el va posar en el tema de salut mental. Clar, un tema o altre l'has de posar, però, bueno, la salut mental hi és, ara acabes de parlar de salut i malaltia, no? Però no sé si el tema és la salut mental, no ho tinc tan clar, no? Efectivament, jo penso que hi ha llibres que per sort s'escapen a les categories, no? I jo te comentava també abans, Marta, que en el llibre hi ha una imatge profundament metafòrica, però profundament vital, que jo te comentava que havia llegit el llibre testimonial precisament d'una mare que el va escriure fa uns quants anys, la Maria José Brito, a Marga Lluvia, i ella ja parlava de que quan una mare perd un fill hi ha un procés en el que, o ella parla d'ella concretament, però que el fill, ella va necessitar tornar-lo a parir cap a dintre. Jo crec que aquesta és una imatge molt preciosa, molt vital, i al teu llibre he tornat a trobar aquesta imatge i m'ha impressionat molt tornar-la a trobar perquè a més penso que explica molt bé el que representa tot el procés de seguir vivint quan algú tan important se n'ha anat d'alguna manera i al teu costat, no? Un fill. Parir hacia adentro. És bonic el concepte. Jo no el coneixia i sí, és una manera d'entendre-ho, no?
Mira, jo... aquest concepte em fa pensar quan va morir el meu fill, doncs jo vaig saber de cop, perquè això no va ser una cosa, o sigui, em vaig sonar al telèfon i ho vaig saber. I aleshores aquella nit, era al vespre quan ho vaig saber, i aquella nit doncs estem acostumats que a la nit toca dormir, però jo no podia dormir, a més, doncs clar, no hi havia un cos que poguessis veure, estava tancat ho posen en una caixa, suposo en uns frigorífics, en un lloc X de Mataró, que jo ni sabia on era, i que no hi podies anar, no podies estar amb ell, no, val? No, aquestes coses de mare, jo quan la Guàrdia Civil m'ho va dir, jo, la primera pregunta, les persones que ens escoltin diran quina bestiesa, però en aquests moments vaig preguntar, bueno, però quina roba porta? No? O sigui, com preguntant-me de, ostres, que a veure si li he d'anar a buscar roba, no? Vull dir que en aquell moment, aquella nit, jo, que no podia dormir, vaig pensar, escriu, perquè jo doncs, feia anys que portava un diari i a mi, a vegades, quan estic molt desbordada, m'ajuda a escriure en el meu diari, no? I vaig poder escriure 3 o 4 ratlles, no les recordo perquè no les he rellegides, no? Però sé que era un text molt breu i em dirigia a l'Arnau i li deia, on ets? No m'ho crec que sigui veritat, que siguis en aquella caixa d'allà. I deia, tu sempre seràs part del meu tu, part del meu diàleg, no? I és així, tants anys parlant amb ell, no? Tanta vida viscuda amb una relació molt estreta, que no vull dir que sigui com li correspon a una relació entre mare i fill, perquè a la millor hauria estat més sa una relació menys estreta, no ho sé, però vull dir que sí que vam tenir una relació de molta complicitat, molt profunda, no? I de molta conversa, perquè ell parlava molt i nosaltres parlàvem molt i potser hi havia moltes coses que no es deien, però parlàvem de molts temes, no? I doncs continues parlant i pensant, ara em diria això, ara això no li semblaria bé, ara amb això estaria orgullós de mi, no? O sigui, això no s'acaba, això no sé si és vida, no deu ser vida, no sé si és parir, però continua existint, no? I una persona, mentre la recordem, és com si existís, no? I jo això que acabes de dir, Marta, és el que he trobat a les cartes, no? Com l'Arnau et parla, com parleu, però com et parla, i és com si jo sentia que sempre... Jo l'he sentit, la seva veu, a través teu, no? A través del que tu dius, a través del que tu mires, de com ho mires. I jo et deia, i com a lectora ho he sentit així, i tot el que diu és veritat. Tot el que... És veritat, no? I en aquest sentit és un llibre profundament... Jo ho sento així, lluminós, he dit abans. Lluminós vull dir clar, i així al final per mi és claríssim, no? Com és una convidar-nos a la vida, que a vegades comprenem els textos, com dius, tant per comprendre els textos, i a vegades ens deixem l'amor, i l'amor és algo molt gran, però que de vegades ens passa una mica de llarg, no? O ens pot passar. I tant. Sobretot estima la sagrada vida de l'arbre i la remor del vent a les branques que s'alcen vers la llum, no? Aquest vers que per tu és molt, molt important, però és en aquest sentit jo he trobat que el llibre és molt profund, però profundament lluminós per a la vida. Jo crec que quan poder abordar la pèrdua i la mort ens porta moltes vegades a poder entendre millor la vida, a poder apreciar profundament la vida, no? I tant, i tant. I quan tu, per exemple, t'enfrontes aquí a una qüestió que és molt important, que és el tema del perdó, no? Quan tu dius en una... Bueno, no, tu no, l'Arnau diu en una de les cartes del 27 d'agost. L'escrit jo, el llibre. Sí. Que és bona, que és bona. Encara necessito que em perdonis. Ja m'ho vas dir, que m'has perdonat, mama.
ja he sentit la teva abraçada incondicional, com si el teu cor em digués, ja està. I una miqueta més endavant, en la mateixa carta, diu, sisplau, necessito que et perdonis, fins que no et puguis perdonar les coses que vas fer com a mare i les que no vas fer, com em podràs perdonar a mi? Fes un petit esforç. Encara et falta una mica, ja sé que et costa, però tu sí que pots. Deixa't estar del que la societat aprova. Necessito que estiguis orgullosa del fill que has tingut, com jo ho estic de la mare que m'ha tocat. Ho hem fet molt bé, amb tota la dignitat, mama. T'envio una abraçada. Bueno. El perdó, Marta, a la vida és molt important, no? El perdó a nosaltres mateixos, sovint. Aquest és el més difícil, Aquest és el més difícil. És molt difícil. Sí. Perquè podem a vegades, o sentim que podem perdonar els altres, però nosaltres mateixos. I m'agrada molt aquesta travessia en aquesta carta que indica l'Arnau, que diu, primer tu, perdona't a tu, i em podràs perdonar a mi, no? Ho trobo bellíssim, i trobo que és el procés, no? Sí, i tant. Jo he volgut que el llibre serveixi per la vida, no només perquè es recordi el meu fill, que és un desig egoista que tinc, evidentment, però també que serveixi per moltes persones. No és un llibre d'autoajuda, però hi ha emocions que són universals, hi ha temes que són universals. I jo, com a professional, doncs tracto amb molts pares i mares i tracto molts temes d'educació dels fills, no? I tot el que fem cap als fills, en realitat, té a veure en com ens tractem a nosaltres, com a pares o mares, com a persones. Vull dir que si, per exemple, una mare o un pare tenen l'autoestima baixa, no poden valorar bé el seu fill, perquè com que és el seu fill, valoraran molt millor el fill de la cantonada, o d'un cosí, o qui sigui, no? Perquè el seu fill li veuran tots els seus defectes, perquè com que s'estan veient els seus propis defectes, doncs els veuen en els fills. No sé si és una mica embolicat, però és un procés que jo ho coneixia, però l'he pogut experimentar en mi i en moltes persones amb qui he ajudat, no? Que fins que tu no pots, per exemple, acceptar que ets una persona desendreçada, no pots acceptar el desordre del teu fill. I si no pots acceptar el desordre del teu fill, no el pots ajudar a ser més endreçat. I aleshores, potser una persona m'ha vingut a dir, escolta, a veure si em pots ajudar, perquè no sé com fer perquè els meus fills siguin més endreçats. I clar, tu ets endreçada, ui no, jo ho perdo tot, les ulleres, les claus me les deixo dins de casa. Bueno, doncs anem a veure com podem acceptar això i com podem treballar-ho. En la mesura que tu ho vagis arreglant, s'arreglaran el teu fill. No? Això, que es pot veure en petites coses, doncs amb les grosses també és igual. Doncs bé, us he deixat parlar vosaltres perquè hi ha vegades que el millor que pots fer és no dir res i escoltar en part aquests fragments que ens ha llegit la Carme i també les reflexions de la Marta Albaladejo, dèiem, editorial Octaedro, aquest Cartes a la Mare, el podeu trobar, si no m'equivoco, s'ha publicat aquest any. T'he trobat per aquí signant a Sant Jordi, a Premià de Mar, que és un poble important, crec, en aquest llibre. Moltíssimes gràcies per venir. D'aquí poc a Terrassa, el dia 23 estaré signant a la Temerària, a Terrassa. Doncs escolteu, si voleu acostar-vos-hi, 23 queda poquet, una prèvia de les municipals també estaria bé per parlar d'una altra cosa mentrestant, oi? Pel dia de reflexió. Moltes gràcies per venir, gràcies Carme. Gràcies, Albert. Gràcies a la Marta per aquestes cartes i per ser avui aquí. Que vagi molt bé, nosaltres anem a publicitat i tornem de seguida amb Cinema a la xarxa.